Avui, un any més, tenim el goig de celebrar la festivitat del nostre fundador, Pare Coll. Recordar la seva vida i la seva petjada és per nosaltres un motiu d'orgull i d'alegria. Sant Francesc Coll va estar disposat a compartir els seus talents amb els altres. Durant aquest curs, nosaltres hem descobert la joia de posar al servei dels altres els nostres talents. Per això avui volem donar gràcies a Déu i ho comencem fent amb una cançó també que diu una llum encén una altra llum, que és el que feia el nostre fundador. I és Francesc qui té molt clar que qui va encendre el seu foc va ser Jesús de Nazaret. Per això comencem la nostra celebració en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Que el Senyor sigui sempre amb vosaltres i amb el vostre esperit. I preparem el nostre cor per a aquesta celebració d'acció de gràcies. Fent un moment de silenci i sentint com en el nostre cor també està ple de foc. El foc de la passió, el foc de l'amor pels nostres fills i filles, pels nostres familiars. El foc pels nostres amics i amigues, per compartir tanta vida que hi ha en nosaltres. Fem un moment de silenci i sentim com el foc també crema en el nostre cor. Senyor Déu nostre, vos escollíreu a Sant Francesc Coll Prevera perquè anunciés el foc de l'Evangeli, donés a conèixer el vostre fill Jesús i fes créixer l'amor en tothom. Fes-nos a nosaltres també foc que crema, disposats a estimar tothom. T'ho demanem pel mateix Crist, Senyor nostre. Amén. I escoltarem dues lectures. Una primera tenim aquí la sort que ens visita el Pare Coll i que ens vol explicar, torna-hi, i que ens vol explicar una història. Bon dia a tots i totes. Suposo que ja m'heu reconegut. Soc el fundador de les Germanes Dominiques i fundador de la vostra escola. Em dic Francesc Coll i Guitart. Vaig viure en el segle XIX. Per això he de dir que estic molt orgullós que avui, 20 de maig de 2017, encara en tingueu present i celebreu la meva festa. Però comencem des del principi. Vaig néixer el 18 de maig de 1812, a Gombrèn, a la comarca del Ripollès. Vaig ser el desè i últim fill de Pere Coll i Magdalena Guitart. Quan encara no tenia 4 anys, vaig quedar orfe de pare i la mare ens va haver de criar sola. Jo admirava molt a la mare, una dona creient i que em va encomanar la fe. Des de ben petit m'agradava predicar la paraula de Déu i per això són ben coneguts els meus sermons davant dels infants del poble des del balcó de casa meva. Es
Es pot dir que la meva vocació a predicador va néixer amb mi des del molt jovenet. La veritat és que m'omplia el cor predicar el missatge de Jesús. Estimeu molt a Jesús. Quan vaig complir 10 anys, la mare em va encaminar al seminari de Vic, on s'orientava a la formació sacerdotal i allí vaig passar anys entranyables, estudiant i ensenyant els fills de la Masia de Puigcelloses. També van ser anys de presa de decisions, com la de ser dominic. Vaig dir la meva primera missa a l'ermita de Sant Jordi. Per fi, els meus somnis començaven a complir-se. Els següents anys els va dedicar a predicar a l'interior de Catalunya i en aquest contacte amb les gens senzilles del moment en què vaig descobrir la necessitat de formació que tenien les noies. Jo em vaig veure obligat a prendre una decisió i aquesta va ser fundar la Congregació de Germanes Dominiques. Volem ser dominica. A l'agost de 1816 va reunir un grup de noies que van decidir a fer-se dominiques. I van emprendre, amb el meu lideratge, aquest gran projecte. Ben aviat es van estendre per tota Catalunya, però crec que la resta de la història ja la sabeu, ja que la vostra escola és una de les escoles que ha perdurat al llarg del temps. I una mostra més de la tasca que vaig engegar i que gràcies a les meves benvolgudes germanes i més tard professors i professores han dut a terme. Sabeu a qui realment volia imitar la meva tasca predicadora? A Jesús, esclar. En la il·lusió de fundar les escoles sempre tenia en ment aquest fragment de l'Evangeli. Que explica que diu que Jesús volia que els nens estiguessin sempre al seu voltant perquè vosaltres sou Déu mateix. Per tant, feu una forta abraçada a tots els nens al Pare Coll agraint-li tot el que ha fet per vosaltres. Som-hi, una abraçada. Abracem al Pare Coll. Al pare i la mare i al Pare Coll petit, veniu també a fer una abraçada al vostre fill i al teu altre ego. Un fort aplaudiment per aquesta història de Jesús de Hermanos. From
amb vosaltres. Lectura de la bona notícia segons Sant Lluc. En aquell temps Jesús digué als seus deixebles: no us preocupeu per la vida pensant què menjareu, ni pel cos pensant com us vestireu, que la vida val més que no pas el menjar, i el cos val més que no pas el vestit. Observeu els ocells del cel. Ni sembren, ni cullen, ni tenen rebost, ni graner, i Déu els alimenta. Vosaltres valeu molt més que els ocells. I qui de vosaltres, per molt que es preocupi, pot allargar un sol minut la seva vida? Qui? Ningú. Si no podeu, doncs, una cosa tan petita com sembla aquesta, per què us preocupeu tantes coses que no tenen valor? Observeu les flors del camp, els lliris, els rosers. No filen ni teixeixen, però us asseguro que ni Salomó, amb tot el seu esplendor, no anava pas vestit com una d'aquestes flors. I si l'herba que avui és al camp i demà la tiren al foc, Déu la vesteix així, molt més a cadascun de vosaltres. Paraula del Senyor. Quin evangeli més estrany que hem llegit, no? Què t'ha agradat l'evangeli? Està preciós amb la purpurina, l'heu vist com brilla? Jo hagués necessitat molta purpurina per arribar fins al meu cabell. Avui l'evangeli ens parla d'una actitud bàsica que va viure Francesc. I l'actitud bàsica va ser la de la confiança plena. Per què tenia tanta confiança Francesc? Perquè tenia molt clar que era com un pot. Com un pot, Francesc Coll? Mai l'havíem comparat amb un pot, pobret. Doncs sí, és com un pot. I què passa aquí dintre del pot? El pots obrir, sisplau? Està plena d'estrelles. Sí que diu, agafa una estrella. I anem a veure quines eren les actituds que el pare Coll tenia dintre del pot i que les va deixar enganxades al cel perquè brillessin, perquè ens il·luminessin a tots. Quina? Contemplació. Molt bé. Va ser capaç de contemplar, de mirar amb ulls nous tot el que hi havia al voltant. A veure què més hi ha dintre del pare Coll. A veure... Solidaritat. Solidaritat! No va decidir quedar-se a casa còmodament, sinó que va tenir la idea de crear una congregació per tal que estigués amb les noies i els nois més pobres. Anem a veure més què hi ha dintre del pare Coll. A veure què hi ha dintre d'aquest pot. On t'he ensenyat a llegir també? Ojo, Perquè mira que la paraula és difícil, disponibilitat. Molt bé. Disponibilitat. Qui d'aquí està disponible a estimar a tothom? Mireu, només vosaltres, aquesta gent d'aquí no estan disposats a estimar, Qui està disponible per estimar? Ara sembla que esteu vius, esteu aquí com actius passius. No, tot és activat. Anem a veure els papes i mames, quina altra cosa descobreixen del pare Coll per aquí? Ara és quan tothom mira si les sabates estan ben lluentes. Vinga, va, a veure, què més hi ha dintre del pare Coll? Acollida. Acollida, uau, i això és un repte. Avui en dia que a Europa tenim por i tant, què portes? Perquè ens pensem que ens destruiran el sistema de seguretat? Que bonic, on estan els teus amics? Doncs nosaltres tanquem portes. En canvi, Francesc Coll va ser capaç d'obrir portes. I aquest és el repte, el que celebrem avui es tracta de ser acollidors. Acollidor del veí del quart segona, que algunes vegades et toca els nassos, que sí? Ai, ja t'hi explicaré jo el meu veí. Acollida! Comencem per aquest i després continuem per també els immigrants que venen i obrim portes. Què et sembla? Agafa un altre pot, anem per una veu femenina, no? Sí, diu, tant. I a més embarassada, de quan estàs? 8 i mig, a punt, Una altra actitud del pare Coll. Anem a veure aquí aquí dins, una altra. Interrogant. Un interrogant. Què vol dir això de l'interrogant? No sé. Imagina't, deixa volar, no pensis, deixa portar. Pues el que vingui. El que vingui, i el que vingui és el que cadascú de nosaltres hem de ser capaços de descobrir d'ell. Són actituds que hi ha dins nostres, que també hem de posar. I l'última confiança, coge. Pega un golpe de codo. Confiança.
La confiança. És molt difícil confiar en Déu si no confio en la persona que tinc al davant. Per tant, comença a confiar en la que tens al costat i ja vindrà Déu si és que ve. Vigila que no doni un cop de pot. Doncs mireu, avui celebrem això, que el Pare Coll està disposat a buidar el seu pot per omplir el nostre cel d'estrelles. Es tracta de preguntar-te, tu ets capaç de buidar-te també o només penses en tu mateixa, en tu mateix? Perdonada. Estàs ahí concentrada en la lletra, està molt bé, no passa res. Avui celebrem això, tens un munt de talents. Què fas amb ells? És fàcil fer-ho al fill i filla, aquest talent, però i amb el que tens al costat? El repte també m'encanta. Doncs donem gràcies avui perquè també soc capaç de compartir el meu talent amb tothom. Nois, noies, continuem la celebració. Els més petits, quin talent és el vostre que voleu compartir com el Pare Coll? Aixequeu-vos, aixequeu-vos. Pastorets de la muntanya, del Pare Coll. Quina és la qualitat que voleu compartir, que us agrada molt? El que més us agrada? L'amor. L'amor. I com podem fer l'amor? Com es manifesta l'amor? Com es manifesta l'amor? Estimant. Estimant, fent-se petons i abraçades. Doncs vinga, som-hi. Fem un petó i una abraçada al que hi ha al costat. Fem un petó i una abraçada al que tenim al costat com a símbol d'aquest compartir els talents. Anem a continuar la nostra celebració. I anem a demanar, anem a pregar Déu per tal que ens doni forces, per tal de viure amb el foc destapat, per tal de cuidar tots els nostres talents. Anem a pregar amb confiança, a cada petició respondrem, escolteu-nos, Pare. Ben fort, escolteu-nos, Pare, que Déu està encara mig adormit a aquestes hores i hem de cridar perquè ens senti. Els que teniu les pregàries... Per l'Església que sigui testimoni d'estimació i d'esperit d'acollida. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Per la nostra escola i per tots els que la formen. Les que la formem, que la llavor sembrada dia a dia pel nostre professorat doni el seu fruit sent cada dia responsables del nostre present. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Clar. Per totes les famílies, particularment per les de casa nostra, que sabem posar amor i alegria al nostre voltant. Preguem tots. Us ho demanem, Senyor. Preguem pels qui pateixen malaltia, fam o misèria, que puguin rebre l'ajuda i la solidaritat que necessiten. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Preguem per totes les germanes dominiques de l'Anunciata, fundades per Sant Francesc Coll, perquè fidels a la nostra vocació i carisma, visquem de tal manera que la nostra vida sigui la sal i llum pels que ens envolten. Preguem al Senyor. Tot això, Pare, t'ho demanem pel mateix Crist, Senyor nostre. Anem a preparar la taula i mentre esperem la taula per continuar l'acció de gràcies, el cant ens animarà a posar també el nostre cor, la nostra vida damunt la taula. Benaitat qui ve en nom del
Pare, que tu ets sant i et donem gràcies pel teu amor. Et donem gràcies perquè Francesc Coll és enmig de nosaltres i ens convida a ser llum, a ser amor, a compartir els nostres talents i donar-ho tot a tothom. Per això el nostre cor està content i amb els àngels i sants et tornarem a cantar que tu ets sant, que tu ets amor, que tu ets vida. Ens aixequem i amb ells ens afegim tots i totes cantant el Sant, Sant, Sant. Envia la força del teu esperit sobre aquest coll que tinc, perquè Jesús es faci present amb el seu cos i la seva sang. I ahir mateix, al vespre en què el van trair, prengué el pa, digué l'acció de gràcies. Al partir el donava als seus amics tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. I diem tots: gràcies Jesús per estimar-nos tant. Igualment, havent sopat, prenc una copa plena de vi. De nou a donar les gràcies i la passar als seus amics tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva vida. Vida que s'entrega per vosaltres i per tota la humanitat, perquè lliures del pecat viviu sempre en l'amor. Feu això que és el meu memorial. Gràcies, Jesús, per estimar-nos tant. I et demanem, Pare, avui que donem gràcies pel gran regal del Pare Coll, que ens donis la força del teu esperit a cadascun de nosaltres, perquè siguem capaços de compartir tots i cadascun dels nostres talents. Per això aixequem la mà dreta, com a símbol de dir: estic aquí, dona'm el teu esperit per tal de transformar la realitat. Aixequem ara també la mà esquerra, com a símbol de donar gràcies a Déu per tantes coses que ens dona, i amb els que tenim al costat agafant la mà, per demanar a Déu que ens faci solidaris, que ens faci justos, que faci que estiguem cada dia més units, per així, amb Maria, la Mare de Jesús, cantar-te el teu amor i dir-te la pregària que tant t'agrada. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el nom nostre, vingui a nosaltres el vostre regne, faci's la vostra voluntat, així a la terra com a les cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, cada dia i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deudors. I no permeteu que nosaltres caiguem en tentació, mas lliureu-nos del mal. Amén. Que la pau de Jesús, que tant ens estima, sigui amb totes i amb tots vosaltres. Petons i abraçades com a signe de pau.
Francesc Coll va sentir que el món plorava i es va comprometre per tal de fer un món de pau. Partir el pa, partir Jesús. Ens convida a nosaltres a ser també com ell, portadors d'amor, portadors de pau. Aquest és Jesús, que ens convida a viure en l'amor, en la pau, a destapar-nos per tal de fer realitat un món de pau, un món de justícia. Des del fons del cor donem-li gràcies. Mentre venim per trobar-nos ara amb Jesús, aquells que creieu i que vulgueu congregar, ens posarem una aquí en aquesta punta i l'altra en aquella punta del passadís, i us organitzeu vosaltres com pugueu, us atenseu i ens cantaran dues cançons. Que les cançons aquestes siguin des del cor també un acte de pregària per nosaltres. Aprofita aquest moment per tenir tu també un moment de pau, un moment de silenci. Tenim tot el dia per xerrar, no aprofitis aquest moment per comentar la jugada amb el del costat. Aprofita el regal de trobar-te amb tu mateix i desitjar això, no? Hi ha molta gent que t'està esperant i que necessites que, com Francesc Coll, et buidis i donis els teus talents. Demana la força per fer-ho així. Agraeix tot el que els altres t'han donat, perquè si tu ets el que ets i jo sóc el que sóc, és gràcies al que m'han donat aquí al meu voltant. Que sigui aquest moment és un moment de pregària, un moment d'agrair, un moment de que la música ens porti a un altre lloc on normalment no hi som. Fem-ho possible.
Preguem. Et demanem, Pare, que la força del teu amor ens permeti a cadascú de nosaltres viure com va viure Francesc, amb el cor obert, per sentir l'amor de Déu i compartir-ho amb els altres. T'ho demanem pel mateix Crist, Senyor nostre. Que el Senyor sigui amb vosaltres. Que ens acompanyi sempre la benedicció d'aquest Déu que és amor, Pare, Fill i Esperit Sant. Molt bona festa, disfruteu de la festa, visca el Pare Coll i visqueu vosaltres! Un fort aplaudiment per aquests nens i nenes que ho han fet també. Gràcies per la vostra música. Un fort aplaudiment també per l'equip de pastoral, professors i professores i comunitat religiosa que estan aquí. Treballant força. Gràcies, pastoral. Gràcies, professores. I aquestes professores tan magnífiques. I cantem l'himne del Pare Coll. No és? Doncs som-hi. Perdó, on és el Pare Coll? Assegut entre nosaltres. Un fort aplaudiment pel Pare Coll. Això té mèrit, Pare Coll, quina festa tan bonica que t'hem fet avui, T'ha agradat? Estàs content? L'any que ve no repetiràs, no? Igual sí. Molt bé. Doncs vinga, et dediquem aquest himne. L'himne al Pare Coll. Molt bé, nois. Aquí ve 3, 4, 5, fot-li. Pare Coll és